Riba-roja d'Ebre continua apostant per la recuperació del patrimoni històric del municipi a la Festa de l'Oli de Ginebre. L'associació Amics de Riba-roja han dissenyat un complet programa d'activitats, com ara conferències, tallers, exposicions d'art, una fira d'artesania, així com la inauguració d'un nou forn d'oli de Ginebre molt important per a la localitat. Això és una reproducció exacta de com funciona. Llavors, pues, hem recuperat un ofici que estava perdut, pues ara es fa exactament en el mateix sistema que es feia en aquell temps, que és la destil·lació en sec, ¿vale? I ho fem mostrant-ho al públic, que també és important, no? Perquè hi hagi difusió. Els forns d'oli de Ginebre de Riba-roja són part fonamental del patrimoni històric local. Aquestes construccions s'utilitzaven per a destil·lar l'oli amb finalitats terapèutiques i formen part de la història industrial de la Ribera d'Ebre. Una protoindústria que va ser molt important al terme municipal, a Riba-roja d'Ebre, fa aproximadament un segle, amb la qual doncs, destil·lava una saba de càdec, del que coneixem aquí com a Ginebre. Qualsevol activitat cultural i valorització del patrimoni és positiu per al nostre municipi. Enguany, i com a novetat, la festa també ha comptat amb la presentació d'un documental centrat en la importància dels forns d'oli de Ginebre al municipi, a càrrec del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya.